El 8è punt de l'ordre del dia és debat de totalitat sobre la proposició de llei integral contra totes les formes d'odi i discriminació. D'acord amb l'article 114.2 del reglament, presenta la iniciativa en nom de la candidatura de l'Unitat Popular Crida Constituent, la senyora Mireia Vehí. Gràcies, presidenta. Bé, tal com exposava a la intervenció anterior, que hem fet una mica el plantejament des d'on nosaltres entenem el treball contra l'odi i totes les formes de discriminació, hem d'analitzar la discriminació des d'una lògica concreta que defugi els falsos plantejaments de neutralitat. No m'hi extendré més, ja ho he exposat abans. Un enfoc que prengui partit, que plantegi la posicionalitat com a element clau o com a enfocament imprescindible per l'anàlisi i per poder definir i discernir les discriminacions. Des d'aquesta voluntat, avui presentem la Llei Integral contra l'odi i totes les formes de discriminació, que al seu capítol 1 es defineix amb l'objectiu de garantir la dignitat humana, la no discriminació i la igualtat entre totes les persones com a pilars fonamentals d'una societat justa i democràtica. Objectiu massa gros, evidentment, per a un sol text legislatiu. Però és que creiem fermament en la voluntat de construir la República Catalana de les Iguals. No obstant això, és més pertinent parlar d'una llei que serveixi per fer una cartografia de les discriminacions, que serveixi per perimetrar les opressions i els privilegis, que pugui ser un instrument que marqui les violències invisibles i permeti posar fil a l'agulla. Islamofòbia, racisme, violències masclistes, discriminacions de gènere. I és oportú en aquest país fer una cartografia de les discriminacions. És oportú en un país que encara escús les ferides del feixisme. Demà, concretament, farà 78 anys que el feixisme irrompia a la ciutat de Figueres per estendre la llarga nit del franquisme. 78 anys després no se l'ha expulsat encara ni dels carrers, ni de les judicatures, ni de les organitzacions, ni de les institucions del tot. És oportú quan la setmana passada la regidora de Badalona en Comú, Fàtima Taleb, denunciava insults racistes i islamòfobs que fa més d'un any que pateix. És oportú quan dilluns va fer 3 anys dels assassinats de Tarajal i sense esclariment de responsabilitats. Això sí, amb portes giratòries. Arsenio Fernández, de conseller a Red Elèctrica. Racisme d'estat, en podríem dir. Podríem continuar explicant que es van trobar 15 cossos, però que expliquen alguns testimonis que 80 foren totes les persones que emprengueren el viatge per l'estret i que mai més s'han trobat els cossos. És oportú quan sobre racisme, ja l'he citat abans l'informe, no he definit què deien, només he dit que incrementaven les denúncies per agressions racistes. Més concretament ens diu que no només incrementen les denúncies per agressions racistes l'any 2015, perquè és l'últim informe que tenim, el del 2016 està a punt de sortir, sinó que la dada més alarmant és que el 35% d'aquestes agressions van ser perpetrades per cossos i forces de seguretat catalanes. És oportú quan la xifra de feminicidis als Països Catalans l'any 2016 va ser de 33 dones i aquest cap de setmana han assassinat a 4 dones arreu de l'estat espanyol, agredit sexualment a una menor a la vora del riu Tordera i ahir un assassinat a Súria, tal com ja ha dit una diputada abans. És oportú evidenciar, per tant, que vivim en una societat que pateix de racisme, de xenofòbia, de masclisme i de discriminacions que ataquen a la diferència i que sovint, val a dir-ho, resten impunes. És oportú, per tant, dibuixar aquesta cartografia de les discriminacions, per tal de poder marcar les coordenades que lliguin de prop els vells sistemes d'opressió, de gènere, de classe, de raça. Però com ja hem explicat abans, ni l'instrument per dibuixar la cartografia ni l'ús que se'n pot fer estan lliures de contradiccions. Nosaltres, malgrat aquestes, hem volgut treballar un instrument que pugui visibilitzar i fer aflorar aquestes discriminacions que pateixen quotidianament les ciutadanes del nostre país petit. Uns països catalans que han vist com algunes ja no hi són. Guillem Agulló, Sònia Rescalvo. Uns països catalans que pateixen diàriament de discriminació. Els companys del sindicat de manters que veuen com se'ls persegueix dia sí, dia també. Les companyes de l'espai antiracista de Salt i Girona, que denuncien quotidianament el racisme a l'hora d'anar a llogar un pis i que veuen com misteriosament a la Cambra de la Propietat de Girona mai hi ha pisos disponibles per a estrangers.
les milers de dones que pateixen diàriament l'assetjament sexual a la feina, els moviments feministes autoorganitzats que creen protocols contra les agressions sexistes perquè estan fartes d'agressions, els companys i les companyes de Sabadell que van haver d'aguantar concentracions de feixistes davant dels centres socials sense que els cossos de seguretat poguessin fer-hi res, perquè, senyors i senyores, en aquest país ser d'extrema dreta no és cap delicte. La falsa tesi dels extrems que exposàvem a l'anterior intervenció. Amb contradiccions i sabent que amb sort aconseguirem dibuixar el mapa de les opressions, hem treballat aquesta llei. Des de la màxima honestedat i humilitat, i sense posar expectatives que no podem aconseguir. Això sí, amb referents clars. Les discriminacions tenen nom, s'articulen com a pràctica dels sistemes d'opressió ancestrals que operen a casa nostra. Angela Davis, gènere, raça i classe. Malcolm X, no s'entén el capitalisme sense el racisme. I el principi dels moviments antifeixistes d'aquest país petit. Aquí, als Països Catalans, no es pot ser demòcrata sense ser antifeixista. Pel context, per d'on venim? I l'antifeixisme entès com el rebuig als plantejaments polítics autoritaris, racistes, masclistes i classistes com a marc polític de la llei. Així doncs, des de la ferma convicció antifeixista, aquesta llei és un instrument per fer aflorar les discriminacions quotidianes, una manera de mapejar la islamofòbia, el sexista, el racisme i l'odi de classe a casa nostra. Anant a la llei, i per tal de poder traçar aquest mapa concret, la llei comparteix el criteri de la Comissió Europea contra el racisme i la intolerància i entén la discriminació com a qualsevol distinció, exclusió, restricció o preferència basada en determinats motius, com són la raça, el color, el sexe, l'idioma, la religió, l'origen nacional o social, la posició econòmica, el naixement o qualsevol altra consideració social, i que tingui per objecte o per resultat anul·lar o menyscabar el reconeixement, gaudi o exercici en condicions d'igualtat dels drets humans i les llibertats fonamentals de totes les persones. Aquest concepte de discriminació es materialitza a partir de conceptes fonamentals que s'exposen en deteniment. Jo ara els llistaré, no faré totes les definicions, però poden consultar-los a la llei. Racisme, antisemitisme, islamofòbia, antigitanisme, xenofòbia, discriminació per raons de gènere, feminicidi, sensellerisme i aporofòbia. Aquests són els noms concrets de les discriminacions, segurament ens n'hem deixat i de ben segur els podem incorporar durant la tramitació. Però insistim, noms i cognoms a les discriminacions per evitar jugar a les tesis de les falses neutralitats. I, evidentment, sense perjudici de les lleis concretes que aborden els àmbits específics, la llei LGTBI, la llei del dret de les dones a erradicar la violència masclista, la llei d'igualtat entre homes i dones, etc. Aquesta llei vol ser, doncs, un paraigües que, per una banda, incorpori al Codi Penal les definicions d'odi abans exposades i que, per altra banda, sancioni administrativament les discriminacions que fins avui eren complicades de sancionar per no disposar d'un marc jurídic. En aquest sentit, volem destacar com a clau la incorporació de gènere. La llei fa especial esment a l'àmbit laboral, però també als feminicidis i a la violència masclista com a delictes d'odi. Són segurament les discriminacions més nombroses de casa nostra i també les més impunes, les que passen més quotidianament i les que tenen menys rebuig quotidià, allò que se'n diu dels micromasclismes. Per altra banda, la llei crea una comissió per a la no discriminació independent i multidisciplinar, conformada per membres de la Judicatura, la Fiscalia, el Govern, les organitzacions de drets humans i la Sindicatura de Greuges. La comissió estarà ubicada a la Sindicatura de Greuges i té per competència incoar els expedients administratius de règim sancionador, la imposició de sancions i serà la responsable d'impulsar, preparar i aprovar protocols d'actuació en el marc de les diferents administracions públiques i també en el marc dels cossos policials. La llei del govern planteja un organisme semblant i entenem que podrem trobar de ben segur la manera d'entrellaçar les dues iniciatives. La llei i la comissió reconeixeran com a legítima l'acció popular i ciutadana com a part denunciant, encara que no sigui víctima concreta de les discriminacions, per tal de facilitar a les entitats i col·lectius que combaten el feixisme tenir un instrument a l'abast. De fet, això serà de les coses que nosaltres tractarem de que el govern vulgui incorporar i la resta de grups també en el seu organisme. I ja per acabar, per nosaltres això és una humil, i repeteixo, humil contribució a la lluita antifeixista, o així volem entendre aquesta llei. Volem que la llei integral contra totes les formes d'odi i discriminació sigui una eina institucional que demostri, enmarqui i anomeni el racisme, el sexisme i l'odi de classe que hi ha a la nostra societat. Cartografia de les discriminacions, mapa dels sistemes d'opressió en les seves manifestacions concretes.
I com no podria ser d'altra manera, som coneixedores de les limitacions de la institució en la seva capacitat i la seva capacitat de generar mesures per a la transformació social. Per tant, entenem la llei com un instrument més pràctic, això sí, que pugui posar al servei de tota la feina, es pugui posar al servei de tota la feina que ja està feta, de tot el teixit que ja existeix i que planta cara quotidianament a les estructures d'opressió en totes les seves formes i que és la verdadera clau de la volta de la lluita antifeixista. Lluita imprescindible, entenem, per construir un país on la casa de les diferències, que dibuixava la poetessa Audre Lorde, sigui el referent per la construcció d'un projecte polític des de la convivència, el respecte i la igualtat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Vehí. A continuació, per defensar l'esmena a la totalitat presentada pel